I ara pugen els components de l'empresa anti-bullying de l'Institut Cristòfol d'Estuds de Tortosa. Joaquim, 21 de setembre de 2004. Va aprofitar que a casa d'ell tots dormien, va agafar la bici, es va dirigir a les muralles i es va tirar. Pamela, 17 de setembre de 2006. Es va penjar amb els seus llençols. Mònica, 24 de novembre de 2012. Va utilitzar els seus cordons per suïcidar-se. Bullying is an unwanted, aggressive behavior among children aged school. Bullying includes actions such as making threats, spreading rumors, attacking someone physically and verbally, and excluding someone from a group. There are several types of bullying: verbal bullying, social bullying, physical bullying, and cyberbullying. Som alumnes de l'Institut Cristòfol d'Estuds de Tortosa. Hem creat una empresa anomenada Antibullying. Estem creats per director de màrqueting, David Benito, directora de recursos humans, Anna Margalaf, directora de finances, Alba Arenós, director de producció, Lot Fiachimi, i una servidora, Carme Mola, directora general. Nosaltres tenim la solució empresarial per a aquesta amenaça. Un centre adquirirà el nostre servei en el moment en què el director del centre referent signarà el nostre contracte. Aleshores, es comprometrà a crear un comitè escolar anti-bullying format per un professor i 3 alumnes, totalment voluntaris, que, per facilitar-nos la comunicació, hauran de crear un correu electrònic. La nostra empresa començarà a funcionar en el moment en què qualsevol membre de la comunitat educativa ens comunicarà un possible cas d'assetjament. Posteriorment, nosaltres intervindrem per assabentar al comitè escolar del centre tractat que a la seva escola hi ha bullying. Per tant, l'accés a notificació del cas la facilitarem en el moment de la signatura del contracte, ja que el centre es compromet també a posar el logo amb el link directe a la seva pàgina web i a més també a la seva porta principal, que anomenem distintiu de qualitat. El funcionament del nostre servei és el següent. Qualsevol alumne que vulgui disposar del nostre servei tindrà el nostre logo a la pàgina web del seu centre. Com podeu veure, amb un sol clic aniran a la pàgina web Antibullying i ha marcat la notificació d'un cas on s'obrirà un formulari. Un cop seleccionat el centre, hauran de comunicar de forma totalment anònima, si vol, el cas d'assetjament escolar viscut. Un cop rebut i verificat el cas, la nostra empresa es compromet a registrar-lo i comunicar-lo al comitè escolar corresponent. El preu del nostre servei és de 50 euros. Aquest preu considerem que és accessible per a tots els centres. Si un centre té 500 alumnes, el preu per alumne és de 10 cèntims. L'anàlisi del DAFO ens indica les següents característiques internes i externes de la nostra empresa. Pel que fa a les debilitats, som conscients de la nostra experiència dins del món empresarial, també dels pocs recursos financers que disposem. Altra banda, destaquem com a fortaleses la gran motivació d'equip i que disposem d'un servei innovador. Com a amenaces tenim la més significativa, la reticència per part dels equips directius a assumir més compromisos. I finalment, en l'apartat d'oportunitats, destacaré la gran acceptació social. Les nostres previsions són a llarg termini. Durant aquest any i el proper any pensem augmentar 3 escoles cada mes. El 2015 pensem triplicar la contractació i el 2016 pensem triplicar la del 2015. Referent al punt mort, actualment els nostres costos fixos són mínims. És a dir, el nostre punt mort és a nivell d'escoles baix. Quan contractéssim una persona a temps parcial, el nostre punt mort serà de 54 escoles. Agraeixo als meus companys el seu esforç durant la meva absència de 3 setmanes per motius de futbol, jugant amb la selecció sub-17 marroquina, disputant la Copa d'Àfrica. Per sort, hem tingut un bon torneig i hem aconseguit classificar-nos a la